L'Ajuntament donarà feina a 32 persones per netejar 50.000 metres quadrats de pintades i grafitis de tota la ciutat. Dilluns comença un pla de xoc, després d'un estudi que prioritza els espais més afectats i que ha permès impulsar un pla d'ocupació per aturats. Aquesta és la resposta a una moció de Convergència i Unió que reclamava el canvi d'imatge de ciutat incívica i permissiva que donen les pintades. El govern, que ja disposava d'aquest pla elaborat, ha demanat a Convergència la retirada de la proposta. La Federació Nacionalista s'hi ha negat i ha vist com el ple li tombava la moció. I vostès fan una sortida endavant. En lloc d'assumir la seva falta d'acció en aquest tema, és a dir, la seva incapacitat i la seva inacció que han tingut fins ara. Jo sí que ara, de cop i volta, doncs es presenta, o segons diu vostè, senyora Labòria, doncs farà aquest pla, no? Sí que tornarà, se necessita un pla de xoc urgent, que penso que és el que faran, potent per la neteja de pintades. Para cumplir con esta armonía necesaria, se deben de amparar estas actuaciones con una ordenanza que respalde las acciones correspondientes, que dejen a las claras en qué lugar se encuentra y está el límite entre la convivencia y el abuso, entre la falta de civismo y la coexistencia dentro del espacio público. Evidentment, una presentació d'una proposta de resolució aquesta setmana no ha suposat que el govern reaccionés immediatament, no. Nosaltres fa temps que sabem, som coneixedors, que Terrassa necessita una actuació amb el tema dels grafitis, amb el tema de les pintades, en som conscients, caminem per la ciutat, tot i que vostès ens acusen de que no ho fem, i seriosament, nosaltres fa mesos que estem planificant aquest pla d'ocupació, un pla d'ocupació que suposa la feina d'una feina a 32 persones i que treballaran durant 6 mesos per netejar aquests 50.000 metres quadrats. Gràcies. D'altra banda, el ple també ha rebutjat una proposta del Partit Popular que demanava l'ampliació dels horaris de les biblioteques i millorar els espais d'estudi, investigació i treball. L'equip de govern ha argumentat que no s'havia detectat una demanda que justifiqués un augment de la despesa, que d'altra banda els populars volien retallar de la regidoria de Cultura en el debat de pressupostos. L'Ajuntament de Terrassa instarà el govern de l'Estat a ampliar el període i els supòsits de vulnerabilitat que impedeixen acollir-se alguns col·lectius a la moratòria de les execucions hipotecàries. Així ho ha presentat el grup municipal del PSC mitjançant una proposta de resolució al ple de novembre, que insisteix en la necessitat d'acabar amb aquest drama social. A més, aleguen que la moratòria vigent fins ara, en les condicions que establia, només s'hi ha pogut acollir un 8% del total dels afectats. Prorrogui ja. No podem esperar o no podem dir a les famílies que visquin en l'estrès que suposa perdre una vivenda en els pròxims mesos. Aquest Ajuntament tampoc pot esperar que hi hagi uns desnonaments en massa de famílies que perdin el seu habitatge. I a la vegada tampoc podem tolerar tenir més pisos buits d'entitats bancàries a la nostra ciutat. Des d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa han titllat el govern central d'insensible davant d'una realitat que afecta milers de famílies a tot el país i han definit de temerari l'ordre de prioritats de l'Estat. El problema existeix, ni el drama s'ha acabat, al contrari, s'ha incrementat, ni les polítiques que ofereixen estan aportant solucions. Per tant, insensibilitat social i inutilitat política amb un dels greus problemes que té el nostre país. Per a Convergència i Unió, el govern legisla de cara a la galeria i passa de puntetes pels problemes reals de la gent. Segons la coalició, el que cal ara és sumar per fer front als problemes de la ciutadania. Creiem que no és tan sols necessari, sinó que és obligatori i prioritari exigir a l'Estat que actuï davant d'aquest veritable drama social que pateix, doncs, com li he dit, molta part de la nostra societat, no? I també, malauradament, doncs, els nostres conciutadans. Qui s'ha oposat rotundament a la proposta socialista ha estat el grup municipal del Partit Popular. A banda de criticar que aquest és un tema d'àmbit supramunicipal i que, per tant, el seu debat no pertoca al ple de l'Ajuntament, ha reclamat al govern local que actuï allà on sí que té competències, en l'ampliació d'ajudes a famílies necessitades i en veritables polítiques socials d'habitatge públic. Y nosotros lo que no aceptamos son propuestas populistas ni eslóganes publicitarios. Queremos, sobre todo, medidas concretas, como las que podrían tomar ustedes como equipo de gobierno, sobre las que sí que tienen competencias y que no están haciendo. La moció ha rebut el recolzament d'Iniciativa per Catalunya i també de Convergència i Unió.
L'Ajuntament reclamarà a l'Estat que implanti urgentment un subsidi per a persones desocupades sense altres cobertures. A proposta d'Iniciativa per Catalunya Verds, Terrassa vol que s'introdueixin millores en la cobertura, tal i com proposen els sindicats. També es demana revisar el sistema d'ajuts que possibiliti una renda garantida en les condicions que contempla la Iniciativa Legislativa Popular, que aquest dijous s'ha admès a tràmit d'urgència al Parlament. La proposta s'ha aprovat amb el suport del govern i l'abstenció en la majoria de punts dels dos grups de l'oposició. En el cas concret de Terrassa, calculem que són aproximadament uns 11.774 els aturats registrats que estan sense cap prestació. Això, òbviament, com també hem parlat diverses vegades, genera una forta pressió sobre els serveis socials municipals, que han hagut de multiplicar per 4 els seus ajuts d'emergència social en els darrers 6 anys. Un 50% són considerats de llarga durada. I d'aquests, el 64% tenen més de 45 anys. Un gran problema que tenim en Terrassa. Senyor Rodríguez, vostè sempre alude de que Terrassa està per encima d'un percentatge tal, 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 perquè hi ha altres municipis que no tenen esa bolsa estructural que tenemos nosotros de tantas empresas de la construcción que tuvo Terrassa en su momento. Com a grup no podem acceptar el text de la ILP com està. Per això feia referència a les condicions exposades per ILP que siguin aprovades pel Parlament de Catalunya. Llavors sí que li acceptaríem i li votaríem que sí. Si no, en altre cas ens abstindríem. I vostès presenten una proposta de resolució avançant-se a unes mesures i criticant unes mesures que encara no existeixen. A més de que no és competència d'aquest Ajuntament, vostès critiquen unes mesures que, de moment, ni existeixen. Això és màrqueting polític, senyor Pérez. D'altra banda, el ple ha incorporat com un acord de Junta de Portaveus la proposta de Convergència i Unió d'adherir-se a la participació en la campanya He for She. Es tracta d'un moviment solidari internacional impulsat des de l'ONU a favor de la igualtat de gènere i que vol implicar a homes i nens en la igualtat i els drets de les dones. L'Ajuntament de Terrassa, amb els vots en contra del Partit Popular, ha felicitat a tota la ciutadania i els voluntaris per l'exemple de civisme i democràcia que van exhibir en el procés participatiu del passat 9 de novembre. La moció, a proposta de Convergència i Unió, amb matisos de l'equip de govern, també reclama la dimissió de la delegada del govern per les seves amenaces a institucions públiques i rebutja la judicialització del procés. És irreversible això, senyors del Partit Popular, és irreversible. I quan d'aquí a poc votem com a Escòcia o el Quebec és perquè abans hi ha hagut un 9 de novembre i abans d'un 9 de novembre altres mobilitzacions que aquí recordaven. El procés participatiu del 9 de novembre no va ser un acte col·lectiu de desobediència, sinó un acte conscient d'obediència democràtica al govern de Catalunya, de participació i de compromís popular. La democràcia, l'exercici del vot, mai no divideix, com diuen alguns. Nosaltres també proposàvem doncs, que un punt afegit en el sentit de que és el diàleg, la voluntat de diàleg, de pacte, continuar insistint com la via, diguem-ne que nosaltres continuarem defensant, perquè algun dia el poble de Catalunya pugui votar, perquè, senyors del PP, això només s'arregla votant. O és que pensen que judicialitzant el tema, criminalitzant el tema, com deia la senyora Vigués, s'acaba el problema? Home, és de miopia. De miopia, miopia política. I estan vestint això obsessivament. Estan disfressant, vestint un conflicte polític amb una clau jurídica. Novena. El dia que, tot i muntant una farsa, un simulacre de consulta, sense garanties democràtiques, l'independentisme i separatisme va fracassar de manera profunda i estrepitosa. El dia que es va demostrar, per alegria de tots els que creiem en la democràcia amb el respecte a la legalitat, que la immensa majoria dels catalans, més de 4 milions, no volem trencar amb Espanya. La moció també felicita les 30.000 persones que van signar el document de denúncia ciutadana al govern espanyol davant les Nacions Unides, al Parlament Europeu, a la Comissió Europea, al Consell d'Europa i a l'Organització per la Seguretat i Cooperació Europa per la vulneració del dret d'expressió i abús de poder. Els clubs esportius de base han estat aquest dijous objecte de debat al ple.
El motiu ha estat el procés de regularització laboral de l'activitat que s'hi desenvolupa, que vol dur a terme el govern central. El Partit dels Socialistes creu que aquest fet pot posar en perill la supervivència d'aquests clubs i entitats esportives, així com la permanència de totes aquelles persones que hi treballen de forma voluntària. Per aquest motiu, han presentat una proposta de resolució per demanar al govern de l'Estat que aturi aquest procés, que proposi una alternativa per regular convenientment les activitats remunerades que es facin en aquest àmbit i que acordi amb tots els implicats un pla de suport econòmic i de millora a l'esport base. És el que demanem, un diàleg per no perdre allò per lo que lluitem a la nostra societat. Estem reclamant voluntaris en la majoria de sectors de la nostra societat. Estem reclamant animar les persones a que facin aquesta tasca. I tenint un sector on realment funciona per aquesta tasca i per aquestes mesures, jo crec que ho podem tirar tot per la borda. Des de Convergència i Unió, els seus representants han compartit la inquietud mostrada pel grup socialista i han criticat la poca sensibilitat del govern de Madrid cap a l'altruisme. A nosaltres, evidentment, que ens preocupen els drets dels treballadors, però també ens preocupa la situació dels clubs i si podran fer front a totes aquestes regularitzacions que a nosaltres ens semblen que no són adequades a la casuística del món esportiu català. Volem remarcar un cop més que aquestes entitats fan una tasca importantíssima per la cohesió social, amb el foment d'hàbits saludables i amb la transmissió de valors. Per això, cal també facilitar-los els tràmits sobre les obligacions que hagin de complir, però sempre per reforçar-les i no per afeblir-les. En canvi, el Partit Popular ha acusat el PSC de faltar a la veritat amb arguments demagògics, volent distorsionar la realitat i obviant el que realment està fent el govern. Per aquest motiu, hi ha votat en contra. Per al PP, la regularització el que pretén és posar ordre i en cap cas perjudicar el sector. Quin és l'objectiu de l'informe? Protegir els drets dels treballadors. Protegir els drets dels treballadors, i aquí l'Esquerra Municipal votant en contra d'això. Dels treballadors, d'entrenadors, de monitors, de preparadors físics i d'altres, que no figuren donats d'alta la Seguretat Social i que, per tant, es veuen privats de tots els drets, tant laborals com de protecció social. Finalment, la proposta ha rebut els vots a favor d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i de Convergència i Unió. Fet sentir la seva veu i les seves demandes aquest dijous a Terrassa. Primer ho han fet al carrer en dues manifestacions que després d'un recorregut han confluït al Raval de Montserrat per a posteriorment fer arribar el seu missatge als representants polítics municipals al Saló de Plens. D'una banda, el col·lectiu Iaio Flautes Terrassa ha lamentat les retallades en la Llei de la Dependència, ha criticat la situació actual de vulnerabilitat de l'estat del benestar i ha reclamat sobretot més places de residència pública per a la gent gran. Volem places públiques per a la gent gran de Terrassa, en les noves residències pendents de construcció, els diners públics per a les residències públiques. Exigim partides suficients per a la dependència als pressupostos estatals i de la Generalitat del 2015. Per la nostra dignitat i per al futur de les nostres filles i fills, nets i netes, no ens deixarem prendre una conquesta social que ja havíem aconseguit. Des de l'equip de govern han recollit la queixa i han lamentat que les administracions superiors aleguin sempre una manca de recursos i no assumeixin aquestes inversions. També han recordat que el consistori intenta compensar aquestes mancances amb partides municipals centrades, bàsicament, en assistència i menjar a domicili. Cada any l'Associació de Veïns de Sant Pere Nord, la FAP i jo mateix fem una mena de peregrinatge anual a la conselleria, parlo amb la consellera i recordar-li la necessitat de construir noves places a Terrassa, explicar les deficiències que estem tenint i explicar que, com s'ha dit abans, tenim unes llistes d'espera de més de 3 anys amb residències públiques. La resposta sempre és la mateixa, per part de la conselleria se'ns reconeix la necessitat, però se'ns afirma que no hi ha diners disponibles, no hi ha capacitat d'inversió. L'altre tema que les entitats han expressat en l'àmbit de participació ciutadana del ple ha estat el projecte de la passarel·la de Mútua. La Federació d'Associacions de Veïns, la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa i Podem Terrassa s'hi oposen. Reclamen que s'aturi la iniciativa i que s'obri el diàleg amb totes les parts implicades. Des de les entitats signants del manifest, exigim l'aturada definitiva del projecte de la passarel·la i la modificació del pla d'ordenació urbanístic municipal. No aprovar els altres dictàmens necessaris per a l'execució del projecte fins que es logri el consens ciutadà. Que s'obri immediatament el diàleg amb les entitats ciutadanes anunciat per l'Ajuntament i no es dilati més en el temps.
La celebració d'aquestes sessions informatives i de debat serà prèvia a qualsevol nou tràmit del projecte esmentat, atès que la conclusió de les mateixes ha de servir, entre altres aspectes, per configurar els corresponents informes de tractament de les al·legacions, en base als quals es determinin les condicions de la possible continuïtat o de la modificació del projecte. La Bòria ha assegurat que aquesta reunió es produirà abans no acabi l'any i que plegarà les entitats contràries al projecte, Mútua i els grups polítics amb representació a l'Ajuntament.